Aquesta setmana la Generalitat Valenciana ha dictat una resolució per la qual es declara la Festa del Miracle de Sant Blai de Montaverner festa d'interès turístic provincial de la Comunitat Valenciana. Aquesta és una distinció honorífica que atorga la Conselleria de Turisme i que arriba quasi un any després que la mateixa institució la declararà d'interès turístic local. D'aquesta manera es valora la cultura i la tradició d'una festa que es celebra des del 1678, quan Sant Blai va obrar un miracle al poble curant els malalts de difteria. L'Ajuntament de Montaverner va enviar el passat 29 d'abril la sol·licitud, que ara ha estat aprovada. La Festa del Miracle de Sant Blai va estar 2 anys sense celebrar-se a causa de la pandèmia. En aquest 2022 es va poder de nou commemorar aquesta cita, que és una de les senyes d'identitat de Montaverner. La festa sempre ha estat organitzada per 4 joves, 2 festers, capità i alferes i 2 acompanyants, que segons explica la tradició deuen ser solters. La festa comença el diumenge de Pasqua quan es porta a Sant Blai a casa del fester major, on estarà fins a l'endemà a l'hora de la missa major. A continuació té lloc la ballada de la bandera a la plaça Major. El dilluns de Pasqua al matí té lloc el Rosari de l'Aurora pels carrers del poble. A les 12 el sant és portat a l'església i es celebra la litúrgia. De vesprada es fa la processó i novament es balla la bandera.